perquè hi ha uns que diuen que el tema de la poesia no és altre que la poesia. N'he fet diverses contra aquesta idea. Una que no la tinc aquí, però diguem, la idea és el tema de la nostra discussió és la discussió, a vegades. Per què podem estar cridant? Per què no m'ho deies abans? Sembla que, o sigui, discutim de la tècnica del discutir. A vegades, però en el fons estem discutint de si tu sí o jo, o pel que sigui que estem discutint. I aquesta és una altra sobre aquest tema, dit d'una altra manera. Miri, la finura de la literatura, de la poesia i de l'art de l'escriptura, la finura de la literatura, de la poesia i de l'art de l'escriptura, es pot dir que mira, i que mira de fer que la persona miri cap a una cosa que la literatura i l'art i la poesia i l'escriptura no li importen una merda. Sigui Dandi, sigui Simi, sigui dona que es pentini, és una gàrgola, eh? Sigui Dandi, sigui Simi, sigui dona que es pentini, només dona la nota si ve moll. La pluja l'ha sostingut. Comprendre. La natura sovint diu que la mort regna arreu, però tot el que es veu és viu. Els homes fan esforços per comprendre i al capdavall és el que es viu que es veu. I és que tot el que és viu és veu. Mare, i on és l'estranger? Molt lluny, filla, molt enllà. Riu amunt o riu avall? Riu avall i amunt també. És a França, l'estranger? Ui, no, molt més lluny, on vas? I tu, mare, hi has estat? No ho recordo, fa molt temps. Deu ser estrany, oi, l'estranger? Baixa al poble i ho veuràs. Me l'imagino cantant. Tu, sembla que truquen, sents? Quin trucar? Sembla estranger. No el conec, no, aquest trucar. Ja hi vaig jo a veure qui hi ha. No obris si no saps qui és. Mare, diu que és estranger. Ai, que se n'hi voldrà anar. No me'l sento gens estrany. És estrany, jo tampoc, gent. Mare, mare, me n'hi vaig. Filla, adéu, que vagi bé. De nit. En aquest viure tan senzill de tantes vides complicades, sobreposades i trenades, has sabut no perdre el fil i saps cantar moltes tonades senzillament perquè és bonic. En aquest viure tan senzill, de tantes vides complicades, sobreposades i trenades, has sabut no perdre el fil i saps cantar moltes tonades senzillament perquè és bonic. I quan tot dorm i tu descansa i amb el cap planxes el coixí, qui sap els somnis on viatgen ni quin ball balla l'esperit. Vine, si vol, t'ensenyaré el meu poble. Però el meu poble estava transformat. Des del primer portal a l'última horta, des del molí fins a la casa gran, tot hi era més alegre i viu i pobre. D'una finestra ens arribava un cant acompanyant acords de les sis cordes. Feia ballar l'airet, fulles de faig, i no hi ha cap paget aquí a la vora. Tot m'era nou. Els nens, el ruc, els gats,
fins que em vas dir, però que no ho veus, home, m'has dut el meu de poble. Vols sopar? Força'm... Falla la... Força hi... Faig i la... Força hi tinc. No, res. Baixaven dos o tres fabricants d'espardenyes a rebre'ns perquè volien que ens les poséssim per provar el terra de la plaça Nova, que era de terra, com tot el poble, com els camins, com els ulls amb què ens miraven ells. Dic dos o tres fabricants perquè el tercer no semblava pas capaç de fabricar res. Vivia el núvol i no escoltava res del que es va dir, només ens mirava i mirava. Tu li tornares la mirada alçant la barbeta com dient-li què? I ell murmurà, no, res, mentre nosaltres ens agafàvem de la mà pensant, sí, molt. El títol era... Contra els monos teístes i contra els polis teístes. I... Déu no diu, Alà no fa, Javé no ve, potser només quedem tu i jo. Què? Com ho fem? Està escrit amb un quart pis, un quart segon, que encara he vist. Però ara els veïns de dalt, del cinquè, que és l'últim, són uns altres. I, doncs, és una mica un retrat d'una persona de la qual no sé res. I l'única cosa concreta que hi ha d'ella és l'última frase, l'últim vers. A fora, fosc. Fa hores que és de nit. Soroll de passos al pis de dalt. Urgents, nerviuts, forts, amunt, avall i tornen. D'una persona que es preparés per sortir i fos molt important per ella. I de cop, blam, ja és fora. Regna el silenci. Dic el silenci del pis de dalt. A fora, sense parar, brunzís de motors, emporquen la nit, cada un amb llur llumet llançats endavant, i tornen amb la llanterna encesa, disparats avall, i uns talons fent clic-clac en algun lloc, ciutat enllà, van a l'amor, van a l'amant, van a la guerra, van al pa, van a l'amor, van a l'amant, van a la guerra, van al pa. Una ànima sencera i obligada a defensar-se perquè la prenguin com a mínim com a tal, va decidir de quarts de tres a buscar l'ànima company. Uns talons fent clic-clac en algun lloc. Decidits, nerviuts, forts. Van a la premsa aixafa plans i aixafa vida. Una ànima trencada a quarts de tres buscant la grossa de la rifa les escombraria. L'escalfor tan entendrida dels seus ulls, sap de mastegots, de lluitars durs, dels brams dels ases, de fota't fora. Davant l'error de la injustícia i la falsia, retruca i replica amb veu forta. I explica, invoca, argumenta, afirma, no calla. Callar?
Primer morta.